Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana des de casa. Doncs comencem parlant del Dia de l'Associacionisme Cultural Català, que se celebra el pròxim 4 de juny, però en aquest cas de forma virtual. El Departament de Cultura ha anunciat que podrà seguir-se l'habitual acte institucional a través del seu canal de YouTube. I què inclourà aquest acte institucional? Doncs la commemoració del 50è aniversari de la mort de Josep Carner amb un espectacle de l'Esbar Ciutat Comtal. També retrà homenatge a la poetessa, compositora i folclorista Palmira Jaqueti, ja que aquest any se celebra el 125è aniversari del seu naixement. En aquest cas serà l'actor Manel Barceló qui recitarà el poema Tinc una ala a cada mà per recordar-la. Per acabar, també es farà el tradicional lliurament de diplomes, en aquest cas virtual, per a les entitats que celebrin aniversaris destacats aquest any. I bones notícies perquè de moment l'agrupació de colles de geganters de Catalunya i els geganters de Moià han decidit tirar endavant el tercer concurs nacional de balls de gegants. Aquest certamen està previst que se celebri a Moià l'11 d'octubre i totes aquelles colles que hi vulguin participar podran fer-ho omplint un formulari habilitat per l'agrupació i enviant-lo a l'adreça de correu que apareix en pantalla. Les candidatures, que es podran enviar des de l'1 de juny i fins al 16 d'agost, hauran d'especificar dades com el nom del ball, els autors de la partitura i la coreografia, així com també dades relacionades amb els gegants, com ara el nom, el pes, l'alçada, qui el va construir i també el seu any d'estrena. L'organització preveu que durant la primera setmana de setembre ja es coneguin els noms de les colles participants. I per acabar, us convidem a llegir l'editorial de la Junta Directiva de l'ENS titulada Cultura Popular, Confinament i Festes 2.0. L'article reflexiona sobre el paper de les celebracions en línia, però també destacant la importància de mantenir el carrer com a espai natural de la festa, perquè és allà on s'enforteixen els vincles comunitaris i també es posa de manifest la seva força transgressora. No us ho perdeu! Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube i també a seguir-nos a les nostres xarxes socials. Salut i cultura!